Prop de 400 persones han participat avui de matí en una volta sedragonera especial, perquè no s'ha pogut fer la volta a l'illot. Les previsions de vent han fet que l'organització canviés el recorregut al darrer moment. Els piragüistes han anat des de Santem fins a Calaegus i han tornat. Abans de les 8 del matí ja hi havia moviment a Sant Elm. La travessa requeria preparatius previs imprescindibles. El sol ja començava a escalfar i alguns han estat més previsors encara. Y hemos pasado aquí la noche para no pillar todos los atascos de Palma. Darreres instruccions per remar fins a Sedragonera, encara que corrien rumors que deien que no hi podrien arribar. Els trens diuen que està un poc mogut per allà, ja ho veurem. Si no, tindrem que fer un recorregut alternatiu. Moltes de terem, però esperem que no, perquè està bé, és veritat. En el final, en aquest dia de recorregut, on anirem cap a Calaegus, que el recorregut és més o manco a la mateixa distància que ha fet el que és la Sedragonera. Tot t'ho diu. Que agressiu. ¡Que me cubo! ¡Me cago en medio! ¡Que me como las! ¡Me tiro! La piragua, al ser tan ecológica, porque es la bicicleta del mar, pues entonces es una cosa que conviene promocionar. ¡El paraíso! Aquí estamos, un año más. Dragonera, Calaegus, da igual. Ara bé, hem fet una cala nova que no havíem anat cap vegada. Varia un poquet també, no? No fer sempre la Dragonera, a mi ha estat bé. I de Calaegus, d'una manera o una altra, han tornat cap a la platja de Sant Elm. Un poc curt això enguany, eh? Se m'ha estat un poc picadeta, però bé. Ha hagut un moment que ha costat. I hem pensat, serà difícil, però hem arribat al final. Bien, aunque mi barco es un poco tortuga, pero bien. He estado en plazas peores, que se dice. Hasta la próxima, a los que se animen. L'organització confia que l'any que ve la volta sedragonera pugui ser fidel al seu nom.